La plaça Pau Casals acull la tercera mostra de serveis públics d'emergència, un acte dirigit als alumnes de tercer i cinquè de primària. L'objectiu d'aquest programa és educar en el civisme i la convivència als infants del Prat sobre normes bàsiques de la mobilitat segura i sostenible. Els infants poden copsar de primera mà, per exemple, com és un camió de bombers, com treballa el sistema d'emergències mèdiques i les actuacions de la policia local, entre d'altres. Per una part, tot un aspecte preventiu de cara, sobretot, als nens, que són els futurs ciutadans de la ciutat, perquè vegin tot el que comporta un accident. Vull dir, l'obra de teatre, per exemple, és a partir d'un accident en un ciclista i fa que en aquests moments que cada vegada més impulsem la circulació de la gent en bicicleta, el saber que s'ha de respectar també les normes de circulació per part dels ciclistes, i això comporta que cada vegada hi hagi més seguretat viària a la nostra ciutat. Aquesta activitat consisteix en un circuit de diferents tallers. Per començar, una sessió sobre primers auxilis i la visita a una ambulància per dins. La segona, amb una recreació d'un accident entre un cotxe i una bicicleta. La tercera és una acció dels bombers amb un cotxe i la darrera és una obra de teatre amb diferents consells de seguretat viària pels infants. Se consigue que se conciencie y se interioricen unos valores que tienen que ver luego con el respeto mutuo en las carreteras y en las calles, y hacen que el uso de la bicicleta, del vehículo o la forma de caminar en las ciudades sea segura, y no hay nada más interesante que a partir de la temprana edad se empiecen a formar estas personas. Amb tot, des dels cossos de seguretat s'ha insistit en que el més important de tot és prevenir els accidents. La part de prevenció és l'eina bàsica. Aprendre de les errades és una mica complex, és a dir, si un dia tens una mala sort i tens un accident al carrer, clar, aprendre d'aquesta manera no és la millor. La millor és preveure aquests perills, posar a l'abast de tu mateix les eines de prevenció adients perquè no arribi a passar. Una activitat on els infants aprenen seguretat viària de forma lúdica.